La religió mesopotàmica, fet per Derek, Cèsar i Marc. Mesopotàmia, respecte al món, es situa al sud-oest d'Àsia. Es situa entre el riu Tigris i el riu Eufrates actualment i el territori és Iraq. La religió mesopotàmica ha tingut una gran influència en les religions posteriors, incloent la cananea, la de l'antiga Grècia o la fenícia, però també en les religions monoteistes, com el judaisme, el cristianisme, el mandeisme o l'islam. En cada ciutat tenia els déus diferents. Els déus de Mesopotàmia. Aquests són els déus principals de Mesopotàmia. Es diuen Anu, Enlil, Enki, Sin, Istar i Samas. Anu era el rei del cel, senyor de les constellacions, i vivia amb la seva dona, Ki, en les regions més altes del cel. Els homes creien que tenia poder de jutjar als que feien uns delits molt mals. Enlil era el senyor o déu de l'atmosfera i de la terra. Ea era el senyor dels cels i de la terra adorat per altres pobles mesopotàmics com els acadis, babilònics, cananeons i els assiris. Sin era el déu de la lluna, fill de Lin, també era el déu protector dels pastors. Shamash era el fill d'Anu, germanastre de Lil, i també era déu local de Babilònia. Istar era la diosa babilònica de l'amor, la bellesa, de la fertilitat i de la vida. Marduk era el fill d'Anu i l'hereu del cel i les constel·lacions. El temple més important en l'antiga Mesopotàmia era el Zigurat. Tenia la forma d'una torre o piràmide escalonada i tenia dalt un temple en lo alt. Estava formada de taulers. Sols es pot veure el temple per fora, però encara hi ha un temple que està en peu, però quasi derribat, que és el temple d'Uruk, o el Zigurat d'Uruk. Així és com es veien els zigurats en una ciutat. Era el temple més gran de tota la ciutat. Així és com es conserva ara el Zigurat d'Uruk. El Zigurat està dividit en 4 plataformes. La primera plataforma, la segona, la tercera i la quarta, que es diu que és per al santuari consagrat del déu Nanar. Aquestes són les 5 classes socials de Mesopotàmia. La noblesa estava composta per el rei, la seva família i la cort que li rodejava. Els sacerdots tenien com funció preservar rituals religiosos, vivien en temples i posseïen terres i també tenien una relació amb el rei. Funcionaris o escribes estaven encarregats de col·laborar amb el rei. Molts vivien en el palau reial. Estaven per les seues destreses com escribes. Alguns provenien de famílies nobles. El poble estaven conformat per comerciants i encarregats dels intercanvis de productes amb altres religions, els artesans que treballaven als seus tallers i els camperols que cultivaven a la terra dels reis. Els esclaus no tenien ningú dret i els tractaven com si foren uns animals. Així es veia la ciutat mesopotàmica. Gràcies per la vostra atenció i adeu!